Alumnes de primer de batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Alexandre Deulofeu acomiaden el curs amb la representació de Camins. Aquesta és una obra de teatre musical que relata la història de sis antics companys de classe que retroben uns anys després. Ho fan en el mateix bar on passaven llargues estones quan anaven a l'institut. Aquesta te la guardo, guapa! Vinga, home, que teniu una edat ja. Sembla que us comporteu com si anéssiu a l'institut. Perdó, mama. Ui, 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 ui. Vam a carbar-lo, eh? En escena es combina l'acció de la retrobada actual amb els records d'adolescència. D'aquesta manera, l'espectador pot descobrir si els seus somnis s'han acabat complint. Aquests alumnes són els autors del guió i la lletra i la música de les cançons. Se n'han ofert dues representacions al Teatre El Jardí de Figueres.